Curar el càncer amb llum verda, ocells portadors de virus, ecosistemes en perill i nous planetes habitables. Aquesta és la ciència de febrer. Comencem! A l'Institut de Química Avançada de Catalunya han desenvolupat fàrmacs que es poden activar i desactivar il·luminant-los amb llum de color verd. Els medicaments contra el càncer no acostumen a distingir bé entre cèl·lules canceroses i cèl·lules sanes, fet que fa el tractament menys eficaç i provoca efectes secundaris. Poder activar i desactivar els fàrmacs amb llum permet seleccionar específicament on actuen i durant quant de temps, és a dir, que el tractament és més precís i eficaç. L'estudi s'ha fet in vitro, en un futur s'estudiarà aquest sistema en peixos zebra o en ratolins. Però estigueu a l'aguait amb les guatlles. La guatlla podria ser el reservori desconegut dels virus Toscana i el virus sicilià. L'Institut de Recerca de la Biodiversitat de la UB ha trobat anticossos neutralitzadors dels virus en ocells salvatges. Fins ara s'havien proposat els gossos i els ratpenats com a reservori, però els resultats van mostrar que no ho eren. El virus Toscana i el virus sicilià es consideren patògens emergents i es transmeten per picades de mosquits. A partir de les aus infectades, els mosquits poden infectar-se i després picar animals o persones. En el cas dels humans, les infeccions per aquests virus solen presentar un quadre similar a una grip de 3 dies. El virus Toscana també pot provocar meningitis i encefalitis. La guatlla comuna és una espècie migratòria, la qual cosa afavoreix la transmissió de malalties a diferents zones i a través de la cadena alimentària. I parlant de cadenes alimentàries, les reserves marines són insuficients per restaurar els ecosistemes marins. Un treball liderat per l'Institut de Recerca de la Biodiversitat ha analitzat l'impacte de les àrees protegides en la recuperació de l'estructura de la xarxa tròfica prèvia a la pesca intensiva. Les reserves marines són fonamentals per a la conservació de recursos naturals, però aquest estudi mostra que la pressió de les zones obertes a la pesca limita la recuperació de les xarxes tròfiques a les zones protegides. Segons l'estudi, les reserves marines són suficients per ajudar a reconstruir les poblacions d'alguns peixos carnívors i permetre que creixin a mides prou grans. Però és poc probable que aconsegueixin recuperar l'estructura tròfica dels ecosistemes prèvia a la intensificació de la pesca. Això s'explicaria per l'absència de peixos carnívors de mida gran i d'espècies de gran mobilitat, com ara foques i taurons, que han estat molt afectats per l'explotació humana. Per tant, la conservació dels ecosistemes marins ha de passar per reduir l'impacte sobre les espècies grans d'elevada mobilitat. Si veieu humans que malmeten la biodiversitat amb la pesca, el projecte SEASLAG vol promoure la regeneració marina amb residus industrials. SEASLAG desenvoluparà un nou material sostenible per a crear estructures de regeneració de la biodiversitat a partir de subproductes de la indústria siderúrgica i agroalimentària. Utilitzaran subproductes com l'escòria blanca o les closques de bivalves i les closques d'ou per desenvolupar un material natural per construir esculls artificials que actualment es fabriquen amb formigó, acer o derivats del propilè. I és important fomentar l'economia circular perquè l'emmagatzematge de carboni està en risc de desestabilitzar-se a grans regions del planeta. Un estudi liderat pel CREAF demostra que grans àrees naturals mostren símptomes de desestabilització i canvis abruptes. Les zones amb més risc són la conca del Mediterrani, Àsia del Sud i la costa occidental de Centre i Nord-Amèrica. Aquesta desestabilització fa que la vegetació no pugui emmagatzemar tant de carboni, és a dir, que capturen menys diòxid de carboni. D'altra banda, zones més estables com l'Amazones o regions del centre i el nord d'Europa han augmentat la capacitat d'emmagatzematge. Però si acabem destruint la Terra, el projecte Carmenes ha descobert una desena de planetes potencialment habitables. L'Observatori de Calar Alto d'Almeria ha fet possible el descobriment de 59 planetes, alguns d'ells rocosos i temperats com la Terra i situats a la zona habitable de la seva estrella, pel que podrien contenir aigua. Els punts grisos són planetes descoberts amb el mateix mètode que Carmenes, però amb altres instruments. Carmenes ha descobert i confirmat 6 planetes tipus Júpiter, 10 Neptuns i 43 terres i superterres. L'instrument Carmenes és un espectrògraf que mesura la llum visible i la infraroja dels objectes que observa i permet mesurar els petits moviments de les estrelles produïts per l'acció gravitatòria dels planetes que l'orbiten. Pot determinar la velocitat d'una estrella amb una precisió d'1 metre per segon. Bé, tampoc no us feu il·lusions que seria més difícil colonitzar aquests planetes que mitigar el canvi climàtic. I això, quiz de la ciència, està a la ciència de febrer. Apa, siau! Science Quiz!